El barri de les Tres Torres ha començat la Festa Major fent memòria. Tot s'ha acabat. Aquesta exposició recupera la història del barri. Durant un any s'han recopilat fotografies i entrevistes amb l'objectiu de recuperar la identitat de les Tres Torres. Per tant, hem de fomentar activitats o hem de fer coses que els propis veïns puguin sortir de cop una altra vegada al carrer i es puguin conèixer, puguin treballar i puguin veure i puguin proposar coses en el propi ajuntament. L'exposició recorda una època en què el barri tenia el seu propi equip de futbol i els veïns els reunien al bar per veure la televisió. Els carrers estaven sense asfaltar i en comptes de pisos hi havia torres. Però amb el temps, les Tres Torres es van anar transformant i a poc es va perdre el teixit social i la vida de barri. Els canvis socials i urbanístics dels anys 50 i 60 van ser claus. I és llavors quan van començar a vendre aquestes cases torres i el barri va començar a evolucionar cap a blocs de pisos d'alt standing. Aquesta és una que ens ha portat avui dia. També l'arribada dels 600 va trencar aquest teixit social, no? Perquè quan arribava el cap de setmana, la gent marxava. M'agrada molt perquè els que vam viure aquella època vam ser uns privilegiats. Era un barri com de baraneig permanent. A l'exposició, a més del passat, també es mostra el present del barri amb la col·laboració dels veïns, les entitats i els equipaments municipals. Com per exemple, a la Biblioteca Clara s'han fet 3 torres de llibres i els usuaris han anat penjant la seva opinió sobre què significa per ells la biblioteca. Aquesta exposició vol ser el punt de partida d'un procés més llarg per recuperar la identitat de les Tres Torres. Per això també s'ha ampliat la Festa Major, que aquest any durarà tota una setmana.